marxar. La Rosa ha tingut la bessonada. Fantàstic! Sí, dels nens. I ja estan tots fets. Sí, estan tots fets, tots japonesos. He pecat. He caigut. Ja no m'ho temps bajar. No sé. Si no fos que estic tan absolutament cansada, potser fins i tot m'agradarien els meus fills. Oh, estic tan sola. Oh, us hi trobem tant a faltar. Ei, la teva vida és com una fletxa, no? Vas apuntar bé, vas disparar recta i vas encertar de ple a la diana del que havies planejat. Aquesta és una visió molt romàntica i apassionada dels fets. No, en sèrio, és que és un puntasso veure't en el teu àmbit, de veritat. Estic molt orgullosa. Sí, jo també, orgullosa com una lloca. Jo estic molt contenta que estigueu. He perdut la capsa d'un meus banc. Me l'he deixat al tren. Me l'he donat quan he arribat a l'hotel, he agafat un taxi, he tornat a l'estació, però m'han dit que no havien trobat res. Quan puguis dir que t'has equivocat, quan puguis dir que et sap greu, truca. No ho trobaré.